A les activitats habituals de l'hora del deure, zumba, anglès amb l'aron, peli crispetes o el curs de cuina, aquesta tardor els casals de joves de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant gaudeixen de nova oferta d'oci amb la introducció d'un curs de defensa personal o les dinàmiques de grup de tu a tu. La defensa personal parteix des de la base de que tu no agredeixes, sinó que si ets agredit et puguis defensar. Llavors estem impartint aquest curs per, a, per als joves que vulguin. La veritat és que s'han apuntat tants fins al punt de que poder tenim que fer una segona ronda perquè no caben en un grup. També en aquest sentit hem començat un, un curs que es diu de tu a tu, que és per als joves que tinguin un espai on reflexionar sobre le, les problemàtiques que es troben o el que ells vulguin parlar, un espai per a ells eh, que ho gestiona una, una psicòloga que, que hem contractat i de moment també està tenint molta acollida i és més que res pues, que parlin dels problemes que es trobin, si es troben bullying en l'institut o sexting o algun tipus d'aquestes que passa a tot arreu, tot i que pensem que no passa, passa, Llavors, que tinguin un espai on poder-se-ho explicar i que tinguin recolzament dels altres. Una de les activitats que se celebraran properament serà el passatge del terror previst per als dies 28 i 29 d'octubre. Aquest any volem fer-ho a Vandellós, però una miqueta aproximar el nucli de Vandellós perquè sempre ho fem a Hospitalet i involucrar doncs, els xavals del Casal de Joves de Vandellós també allà, els que vulguin formar part d'aixòs. Perquè tenim un programa, el de Joves amb Compromís, que ja el coneixeu, Eh, i la borsa de voluntaris normalment tirem d'allà, però es poden involucrar inclús els que no estan en aquella borsa de voluntaris. I la idea és pues, que ficarem autobusos per a que la gent pugui pujar d'hospitalet a, a bandellós i facilitar pues, que la, és, els dos nuclis estiguin més connectats. A més, s'ha introduït un curs de l'Indie Hop on el swing és el protagonista. Que als propers mesos hi haurà la setmana contra la violència vers les dones, la representació de l'obra Cuenta conmigo, així com els cicles d'experiències. A l'oferta d'activitats la afegir també la programació de Toca el 2, com la sortida de skating a Barcelona. D'altra banda, les nits joves s'han adaptat a nous horaris a partir de les necessitats del jovent. Paral·lelament, la Regidoria de Joventut de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant ha elaborat el Pla Local de Joventut a partir de les enquestes que es van realitzar l'any passat als joves d'entre 12 i 35 anys. Les conclusions que hem extret les hem intentat plasmar en les necessitats també que es poden tenir. El Pla Local és, és un pla ambiciós a 4 anys en el que volem involucrar doncs, totes les necessitats que ens han dit aquí, totes les mancances que hem detectat a través d'aquestes enquestes, per exemple el que deia abans de bullying i de més, s'ha detectat que molts xavals han viscut o han patit eh, bullying o han vist que algun xaval ho ha viscut i això es doncs, posa evidentment com a consistori, no podem estar mm, sense fer-li cas. No? Llavors eh, intentarem, doncs, el grup de tu a tu aquest per exemple, és una miqueta reconduir certes situacions que tinguin el seu espai, que és vital per al jove, i, i bueno, intentar plasmar totes les necessitats que hem vist a través de polítiques. El pla també pretén involucrar els joves amb el teixit social o consolidar sinergies entre els casals de joves del municipi. Se sent